La central nuclear Vandellòs 2 es va desconnectar de la xarxa elèctrica aquest dissabte 15 d'octubre per tal d'iniciar els treballs corresponents a la 25a recàrrega de combustible i així preparar la planta per emprendre un nou cicle de generació de 18 mesos. Així, a l'equip humà permanent de la nuclear s'hi afegeixen durant aquest període de parada més de 1.000 treballadors de diferents perfils i especialitats procedents d'unes 60 empreses de serveis especialitzats. El pressupost de la recàrrega se situa per sobre dels 21 milions d'euros. A més del canvi de combustible durant aquestes setmanes, l'equip humà executarà unes 8.000 ordres de treball, el 90% de les quals corresponen a actuacions de manteniment majoritàriament preventiu. També estan planificades 28 modificacions de disseny i altres activitats de millora de la instal·lació que només es poden realitzar quan la central està parada. Entre els projectes rellevants d'aquesta 25a recàrrega de combustible, cal esmentar que al circuit primari es durà a terme la inspecció per corrents induïts del generador de vapor C, la substitució de la placa de secció contínua de 25 tubs Kia, activitat que requerirà la instal·lació d'una tapa temporal, la substitució del motor de la bomba A del refrigerant del reactor i la substitució de les 3 vàlvules de seguretat del pressionador. Altres treballs destacats seran la neteja de la part corresponent al circuit secundari dels generadors de vapor i la revisió de les turbines de baixa pressió. Per realitzar aquestes tasques, el personal incorporat va registrar més de 1.800 assistències als cursos organitzats per preparar la recàrrega.